La tornada de Marc Gasol als parquets ha sacsejat els ànims de la plantilla del Girona Bàsquet. Els gironins van acumular fins a 7 derrotes consecutives i des del debut del petit dels Gasols, 2 triomfs en 2 partits. En el debut del pivot, el Girona va arrasar el Huesca per 89-47, gràcies als 19 punts i 16 rebots de Gasol, 39 de valoració final. La setmana passada, l'ex-NBA va ser igualment clau en el triomf del Girona davant el Palència per 62-73 en 12 punts i 22 de valoració. L'arribada de Marc Gasol ho valorem tots com a equip molt positivament perquè portàvem una dinàmica bastant negativa. Portàvem 7 partits perduts seguits i al vindre ell i canviar una mica d'aires ens ha sumat molt positivament. La llegenda del bàsquet català ajudarà també i molt al tortosí Jaume Sorolla. En l'any del seu debut a l'Eport, el pivot ha jugat fins ara una mitjana de més de 19 minuts per partit, on ha anotat 4 punts i ha agafat 4 rebots. A més, ell aporta molta experiència, que ja en teníem, per una part pel tema bases, però pel tema pivots, tots som bastant joves, i això a cada entrenament, a cada atac que ell fa i nosaltres defensem, i al revés i viceversa, ens ajuda molt. I és que en gairebé 1.000 partits a l'NBA, entre Lliga i Playoff i 3 participacions en l'All-Star, l'experiència de Marc Gasol és única per a una plantilla de l'Eport. I clar, després de cada acció ens diu, mira, aquí podríem fer això, allà podríem fer allò, i durant el partit també, al final, vull dir, ell parla molt, és una persona que comunica molt, i això ens ajuda molt als joves, bàsicament. Sent partit de la jornada 12, el bàsquet Girona rebrà divendres al Palma, al pavelló de Fontejau, a partir de les 7 de la tarda.